Hola, pericos i periques. Començarem aquest tercer temps després del partit davant la Real Societat amb Sergi Darder. Sergi, quin balanç fas del partit? Bueno, tot el que sigui positiu seria enganar-nos a nosaltres mateix. Som conscients de que si volem escalar posicions a dalt, si volem estar a les posicions mitges d'altes de la taula, tenim que fer-nos forts a casa, no se'ns està donant. Bueno, crec que anem a contrarremor pràcticament tots els partits, ens està costant moltíssim entrar. Bueno, ens està costant molt. Som realistes, som autocrítics, sabem que aquesta lliga està molt igualada, ho estem veient amb els equips de dalt, que tots els partits són molt complicats i nosaltres tenim que millorar molt pel fet d'enganxar-nos una mica, agafar sensacions, i crec que amb les sensacions venen els resultats. Ara ho deia Sergi, aquesta lliga és molt competitiva i qualsevol jugada és decisiva. Sí, per això mateix, som conscients de que tenim una base important, però els petits detalls a primera són molt importants, i crec que aquests petits detalls no sé si és que no li donem importància, si és que no, que tenim que millorar, som conscients de que tenim que fer autocrítica a tots, de que la veritat que tampoc tenim que ni que amagar-nos i saber i exposar-nos a rebre crítiques, sempre i quan siguin constructives, evidentment, perquè tenim que créixer, sobretot tenim que estar tots junts, és evident, però som conscients de que tenim que millorar sense matar-nos entre nosaltres mateixos, que si no serà pitjor, però la veritat que hem d'estar tots junts, però també junts per créixer, no junts només per donar-nos una abraçadeta, simplement tenim que estar amor un amb l'altre, saber confiar en l'altre amb el que tens al costat, però saber que l'altre també dona tot, començant per mi, començant des de mi a l'últim, saber que tots tenim que millorar. Gràcies, Sergi. I de Sergi Darder continuarem parlant amb Lluís López. Lluís, tu quina lectura fas del partit d'avui? Bueno, crec que ens ha costat entrar una mica en el partit, no? Ens ha sorprès amb el gol en el primer gol. Sí que és veritat que a la segona part hem intentat reaccionar, hem tingut més la pilota, hem generat més ocasions de gol i hem estat a prop, però amb un error puntual ens ha marxat el partit. Ara ho mencionaves, quan millor estava l'equip, no ha acabat d'arribar aquest segon gol, no, per posar l'empat. Sí, al final nosaltres ho estàvem intentant, no? Estàvem tindrent més la pilota, intentàvem arribar una mica més a l'àrea, generar ocasions de gol, no? Que passessin coses a l'àrea contrària, i en aquest moment pues, ha sigut l'errada, no? Puntual, que ja et dic, juguem amb això i hem de ser conscients que alguna cosa així ens podia passar, i res, a seguir treballant, i dijous ens toca un altre partit. Ara ho deies, Lluís, dijous, nova oportunitat, Balaïdos, l'equip ha de continuar, el futbol no s'atura. Al final la sort d'aquest esport és que cada setmana o ara cada 4 o 3 dies tenim partit, tenim una nova oportunitat per reivindicar-nos, per fer el que millor sabem i a continuar, és que no queda una altra. Gracias, Luis. Mister, ¿qué lectura haces del partido de hoy? Bueno, una lectura que por desgracia se viene repitiendo, ¿no? Un equipo que no entra bien a los partidos, que da mucha ventaja al rival, que eso hace que nos penalice muchísimo, y que luego la segunda parte se revela ante eso y hace lo más difícil, ¿no? Que jugar muy bien a fútbol contra las circunstancias adversas. Y cuando mejor estamos, pues algún error individual, pues el equipo acaba perdiendo. Ya te digo, al final unas sensaciones que nos preocupa lo que nos pasa continuamente en la primera parte, y tenemos que intentar buscar una solución ya y quedarnos también con la parte positiva, ¿no? Que es que cuando peor esté el equipo y en las peores circunstancias, el equipo es cuando mejor juega fútbol, y eso no es fácil tampoco. Mister, en cualquier caso, esta semana hay otra vez doble partido, campo del Celta, viene el Valladolid. Hay que seguir construyendo a partir de esas opciones positivas que ahora comentabas. Sí, al final fútbol, sí, lo tenemos clarísimo. Hay momentos, hay situaciones, y nos está pasando algo que yo creo que es un poco atípico, ¿no? Que es que el equipo continuamente no entre bien a los partidos, que se encuentre con situaciones muy, muy, muy adversas, y que luego en la segunda parte sea capaz, con tantas situaciones adversas, de dar lo mejor de sí. Por lo tanto, en el momento que le demos la vuelta a esto, a mí me hace ser muy optimista, pero creo que tenemos que zanjarlo pronto e intentar buscar una solución ya. La última, Mister. Hoy ha vuelto David López después de muchos meses de lesión. ¿Qué palabras puedes tener para él? Bueno, pues ya sabemos lo que es David López, no solo para el equipo, sino para el club, sino para la afición. Es un jugador con mucho liderazgo, capitán, un jugador que nos puede dar muchísima experiencia, muchísimo juego, muchísimo saber estar. Y luego un jugador más que se va a meter en dinámica para poder elegir, ¿no? La verdad es que felicitarlo porque su recuperación ha sido ejemplar y en tiempo récord. Por lo tanto, creo que estos minutos han sido bien merecidos para él, y a partir de ahora, pues poco a poco a ver si él va entrando en competición y vamos ganando un jugador más. Gracias, Mister.
I tancarem aquest tercer temps amb David López. David, ha quedat molt lluny aquell partit davant el Valladolid el mes de març. Quines sensacions has tingut avui tornant al terreny de joc? Bueno, a nivell personal i de lesió, bones. Però bueno, és difícil perquè les sensacions s'entrecreuen una mica perquè no ha sigut el millor partit potser per tornar, però bueno, la veritat és que estic molt content, molt feliç, tenia moltes ganes de que arribés aquest dia i bueno, i ara a mirar endavant. L'afició també tenia moltes ganes, David, t'ha aplaudit molt, s'ha vist aquesta comunió. Sí, jo des d'aquí els volia agrair perquè des del primer dia que em va passar no han deixat de donar-me suport, donar-me ànims, de preguntar pràcticament a diari com estava, com anava la meva evolució i bueno, ara simplement em toca treballar i fer el millor possible per tornar-los i agrair-los tot això. David, parlant del partit, una llàstima, no? No ha pogut ser. Sí, no ha pogut ser. La primera part dolenta, molt dolenta, com l'altre dia contra el Ferencváros, i en canvi la segona part hem sortit molt millor. Han hagut moments en els que hem tancat a la Real al seu camp i que podríem haver fet alguna més. Quan semblava que estàvem a prop de l'empat, hem encaixat el segon gol, no? Però hem de ser més regulars, intentar d'aquestes primeres parts, igual que l'altre dia, que no ocorreixin, hem de ser més autocrítics i crec que tenim millor equip i millor plantilla per fer millors coses de les que estem fent fins ara. David, l'última d'equip s'ha quedat amb aquestes bones sensacions per créixer que ha tingut a moments. Sí, però sobretot ens hem de veure, ens hem de corregir errors, animar-nos i tenir en ment que som molt millors, que el que estem fent fins ara que no ens val i que això no para, que tenim Europa de per mig i que serà un any molt dur, però que estic convençut que tenim, ja et dic, plantilla, cos tècnic suficient com per tirar endavant. Doncs amb les paraules de David López tancarem aquest tercer temps. Gràcies, David. Vinga.